La mano por debajo. La tierra, ¿no? Ya está enterrada, sí. Deses Opció Solidària és una ONG que es dedica a promoure projectes de cooperació internacional, economia social i educació per la justícia global. Promovem els drets humans i fent èmfasi sempre en el dret a l'alimentació, tant a països del nord com a casa nostra. Portem més de 15 anys empoderant els productors i productores d'escassos recursos a Nicaragua i traslladem les nostres experiències a les aules i als barris de Catalunya. Aquesta és fresa. A mi m'agrada aquesta. El nostre objectiu és contribuir a construir una societat més solidària, més equitativa i cooperativa. Necessitem ser conscients per prendre decisions col·lectives i actuar per la defensa i el gaudi del dret a l'alimentació, sobretot fent èmfasi en aquells col·lectius més vulnerables, com són els infants i les dones. Volem crear consciència de que les nostres accions tenen un impacte i unes conseqüències tant a casa nostra com al sud. Per tant, les nostres accions han d'anar encaminades a construir entre totes i tots un model més just i sostenible. Impulsem al districte de Sants projectes de centre. Treballem amb tota la comunitat educativa per esbrinar d'on provenen les fruites i les verdures que consumim al menjador escolar. Generem l'oportunitat d'aprendre sobre el dret a l'alimentació en contextos de vulnerabilitat social. Generem en tot moment un aprenentatge actiu i, per tant, més significatiu, competències com l'aprendre a aprendre i, a més, un treball cooperatiu on puguin treballar i participar totes les aules. I no és com si diguéssim la meitat d'aquest menjador és una nevera per guardar la fruita. Una altra nevera com aquesta per guardar... Quantes vegades al dia? 4 o 5. 5, no? Sumant entre verdura i fruita. Es pot trobar pomes tot l'any? I les fruites anem a buscar. Això per vosaltres. Qui porta? Ja! Si em vols conèixer quins vegetals tenim. Molt bé. I què vam fer nosaltres? Què vam demanar? A l'Antònia. Ja hem descobert quines són les fruites i verdures, d'on provenen i quina cadena segueixen fins a l'escola. Les hem tocat, olorat, dibuixat. Hem entrevistat a la cuinera, els proveïdors i les empreses que hi ha darrere. Finalment hem elaborat un mapa mundí que recull els resultats de les nostres investigacions. Amb fils i xinxetes veurem tota la distància que recorren els aliments des dels camps fins al menjador escolar i quin impacte té això pel planeta i la comunitat. Existeixen fruites i verdures de proximitat als nostres barris? Hi ha comerços que respectin la temporalitat dels productes? Són ecològics? Volem promoure un consum més conscient i responsable. Volem crear una nova xarxa intergeneracional que connecti l'escola amb el territori. Per fer-ho, sortirem al carrer. Coneixerem entitats, comerços i col·lectius que ja treballen a favor d'un consum i una producció sostenibles. El nostre repte és saber si podríem transformar el nostre menú escolar a través d'aquesta nova xarxa. Prenem consciència global, actuem i transformem a nivell local.